una tradició que es fa tots els anys, vindre a fer l'ofrena a la Verge, i bueno, pues hem estat així, li hem demanat salut per a poder exercir la nostra professió al màxim nivell i donar-ho tot. És una situació especial per la pandèmia, aleshores sols hem pogut vindre el míster, Gallà i jo, en representació de tot el grup. Tenim moltes il·lusions, sí que és de veres pues, que han eixit companys, però bueno, tenim gent jove amb molta ambició, estem treballant molt dur amb el nou cos tècnic i estem convençuts de que anem a treure bons resultats. Crec que també les mostres de pretemporada, els amistosos que hem tingut, el que jo veig també en el dia a dia en els entrenaments, crec que anem a arribar en una bona preparació per a l'inici de la Lliga i bueno, jo considero que arribem en molt bona forma i en les idees clares per a competir amb qui siga. Sempre és emocionant un derbi, va ser diferent perquè nosaltres en Mestalla, la nostra gent, normalment som infal·libles. Bueno, anem a intentar guanyar per tot perquè la gent s'ho mereix, és un derbi que és molt bonic per a la ciutat, per a tots els valencianistes i anem a donar-ho tot per a començar la Lliga en 3 punts.